Volia donar les gràcies, començant personalment, per tenir l'honor de poder estar aquí, per haver donat aquest privilegi, perquè tants i tants de vosaltres, per no dir tots, hi podríeu ser-hi, fent-ho bé tan bé o millor del que ho estic fent. Moltes gràcies. Vull donar les gràcies a tots i cadascun dels que en cadascun dels actes d'arreu, dels pobles més petits, a les viles més grans, a les ciutats més grans, heu treballat i esteu treballant per aconseguir aquest èxit històric del nostre país. Moltes gràcies a tots vosaltres. És perquè estem en un projecte il·lusionant. En un projecte il·lusionant perquè és un projecte de prosperitat econòmica. Administrar els recursos propis vol dir créixer com a país. Això és la sobirania i això és el que aspirem. No és veritat que estiguem en una mena de conte de lletera en el qual fem passos que no són segurs. D'entrada, l'administració dels recursos econòmics que ja generem ja significa d'entrada un creixement econòmic. Si a més hi afegim que podem fer polítiques pensades pel nostre teixit econòmic, no només el nivell de partida ja és superior de prosperitat en relació on estem, a l'efecte econòmic que estem patint, sinó que encara més podem millorar-ho i augmentar-ho. Però a més és il·lusionant no perquè només és de prosperitat econòmica, sinó perquè aquesta prosperitat tots la traduïm en benestar social. La traduïm en donar resposta a les nostres necessitats socials, perquè n'hi ha. Perquè el nostre país és pròsper econòmicament, però és també amb problemes socials. Amb problemes socials que li hem de donar resposta a través de recursos econòmics. I això és el que, d'alguna manera, en aquest projecte que estem fent, estem proposant. Per això és un projecte il·lusionant. A més, aquest projecte de prosperitat econòmica i de benestar social és un projecte de dignitat. És un projecte que el que vol és que se'ns valori pel que som, perquè això és la dignitat, el valor que tenim en si mateixos. No pot ser, i ja n'hi ha prou, perquè és centenària aquest ús, l'ús de la nostra condició en funció dels interessos electorals de la política espanyola. Això ens tracta indignament. No pot ser que, sent el que som, un dia som nació i al cap de 2 dies no en som, senzillament perquè hem fet un càlcul de rendiment electoral del que implica que ens considerin nació. Això és indignitat. I com aquesta en podríem tenir-ne tants i tants exemples que ja n'hi ha prou. El projecte que proposem és un projecte de dignitat, de prosperitat econòmica, de benestar social, de dignitat. Però a més, i ara m'agafo una miqueta a les paraules del president, és un projecte que engresca i es tradueix en felicitat. Es tradueix en felicitat perquè això de la felicitat és l'estat que s'aconsegueix a l'assolir un objectiu a través d'uns mitjans, d'uns processos que el fan valuós. Jo poso l'exemple del 10 a l'examen. Tots tenim l'experiència del goig, de la satisfacció, de la felicitat que suposa un 10 en l'examen que l'hem fet amb esforç i amb mèrit. No és igual el 10 a l'examen copiant. Doncs bé, nosaltres el 27 de setembre farem un 10 a l'examen i el farem amb l'esforç i el farem amb el mèrit i això farà que la satisfacció sigui de felicitat. És veritat quins són aquests ingredients que fan que el procés sigui tan meritós, que faci que sigui el resultat tan de felicitat? Jo diria que són 2 coses. És aquesta manera de fer propositiva, que no va en contra de ningú, que volem el millor dels nostres veïns,
però també és lògicament el millor per nosaltres. I és el que defensem. És el que defensem amb actitud democràtica, deia el president. És aquesta actitud el que fa. És el que fa que nosaltres us demanem la majoria, però no per beneficiar aquesta majoria, sinó per aconseguir el bé de tothom. Aquest és l'objectiu que volem. L'estat propi és un mitjà, és una eina que se'n beneficiaran tots i totes. Els que ara el volem i els que fins en aquest moment no el volen. Però és una cosa que beneficiarà a tots. I l'altra cosa que omple de sentit la manera de fer el que estem fent i dotarà de contingut feliç el resultat de l'estat propi és fer-ho junts. Jo veure la Jordina, veure el Benjamí, socialista, veure el president, veure els amics convergents, els amics republicans, els amics demòcrates cristians, el Jordi, l'Andreu, veure els independents, tots fent pinya, això ha de produir una satisfacció enorme en l'obtenció del resultat. I contra aquesta il·lusió i contra aquesta prosperitat, contra aquest benestar, contra aquesta dignitat i aquesta felicitat, què ens proposen? Doncs no ens proposen res més que la por. I una por que ja va sent esperpèntica, que ja es va convertint en ridícula. Ja no en parlaré més perquè ho heu parlat tan bé que ja acaba sent ridícula. És una por que ja ni espanta. O com em deia una senyora en un mercat, que ens han pres tantes coses que fins i tot la por ja ens han pres. I com que la il·lusió i l'esperança pot davant de la por, Lleida, el Pirineu, l'Aran, tots vosaltres farem que Catalunya, contribuirem a que Catalunya aquest diumenge aconsegueixi aquest mandat democràtic que ens enforteix i que obligarà, perquè el món ens està mirant, el món i Europa ens està mirant, estan sortint veus que estan demanant aquest mandat democràtic. I Lleida, el Pirineu i l'Aran estarem a l'alçada. Oi que estarem a l'alçada? Doncs així segur que guanyarem. Moltes gràcies.